Una repetició d'eleccions no és el camí. No ens ho podem permetre. No s'entendria, però cal que Esquerra i Junts per Catalunya es comportin amb responsabilitat. Si ens aboqueu a noves eleccions o repetiu un govern sense cap pla per avançar, l'Assemblea no hi serà més al vostre costat. Desbloquegeu l'inici de la legislatura i donem-nos aquest temps i aquest espai que necessitem per treballar per assolir aquests objectius. Però... clar, això demana generositat, responsabilitat i amplitud de mires, que és el que demanem. Fem honor a la paraula, complim-la, i complim amb el compromís de tots, que és no anar a eleccions. Unes noves eleccions serien un autèntic fracàs dels 135 diputats i diputades. I un dia, per sorpresa, tornarà a passar una onada, congriada des de baix, a la qual us haureu de sumar o se us emportarà per davant. El país té pressa. I perquè seria una presa de pèl majúscula haver de tornar a repetir eleccions. Passa un minut de 9:15 del matí. Ja ens acompanya el diputat de la CUP al Parlament, Carles Riera. Molt bon dia. Molt bon dia. He canviat tot el guió de l'entrevista que tenia, perquè li volia preguntar per segones eleccions, si creu que no arribarien a un acord, i acabem de conèixer que Junts i Esquerra tanquen un principi d'acord per desencallar la investidura i formar un govern de coalició. Quan se n'ha assabentat? Avui a les 8 del matí. Com tots. Efectivament, com vostè i com tothom. Just quan estava a punt d'arribar i d'entrar aquí als estudis, he rebut la notícia. Doncs digui'm quina és la seva reacció. Està satisfet? Miri, nosaltres, com vostè sap i tothom sap perfectament, portem ja mesos i setmanes treballant per arribar a acords a nivell multilateral, I com vostè sap, la setmana passada vam fer esforços especials i insistents per facilitar el desencallament de l'inici de la legislatura. Aquest era el nostre objectiu principal, que aquesta legislatura comenci. Això ens sembla fonamental perquè hi ha una situació d'emergència i d'urgència a nivell social i econòmic. Per la majoria de la població que requereix respostes, hi ha una agenda independentista que no es pot demorar. Per tant, la notícia de que la legislatura comença, per nosaltres és una dada positiva. I, òbviament, amb modèstia i humilitat, volem dir que alguna cosa hi hem ajudat, alguna cosa hem facilitat, especialment amb els esdeveniments de la setmana passada. Com vostè diu, la setmana passada es va posar el barret de cascos blaus i va dir hem de fer d'intermediaris, però no deixa de ser curiós que ho van fer just quan Esquerra estava negociant amb els comuns, amb un partit d'esquerres amb qui vostès s'hi podrien entendre. Va ser en aquell moment que van decidir intervenir. Per què? Miri, aquestes eleccions del 14 de febrer, ho hem dit moltes vegades i és una obvietat, representen dos girs pel nostre país. Per un cantó, una consolidació, una confirmació de la majoria independentista, el 52%, els 74 escons, etc., però també implica un gir a l'esquerra, de forma clara i generalitzada, també dintre de l'independentisme. Per això, nosaltres vam arribar primer a un acord amb Esquerra Republicana, que significava establir unes bases de mínims per tal d'avançar cap a l'autodeterminació i també marcava una agenda social molt clara d'avenç i de progrés en les polítiques públiques, un gir a l'esquerra. La setmana passada vam poder assolir un acord amb Esquerra i Junts per Catalunya, també de mínims, per tal de que la legislatura garantís aquest enfocament independentista. Per què no hi vam poder arribar abans? Doncs no es van donar les condicions. Vam arribar la setmana passada a assolir aquest objectiu que ja venia de lluny. Per tant, jo crec que amb aquests dos acords, aquest acord cap a l'esquerra, amb Esquerra Republicana, i aquest acord per garantir que aquesta legislatura té un enfocament independentista amb Esquerra i Junts, respon aquests resultats electorals del 14 de febrer. Aquí hem actuat no només d'acord amb el nostre ideari, sinó amb responsabilitat de país i amb compromís. Nosaltres no hem exclòs mai els comuns de cap escenari. Vostè pot repassar a Maroteca i veurà que no els hem exclòs mai, mai. Ara bé, hi ha una qüestió clara. Nosaltres apostem per una legislatura d'exercici de l'autodeterminació, és a dir, que en aquesta legislatura es produeixi un nou embat democràtic amb l'Estat per tal de poder exercir l'autodeterminació. I d'altra banda, defensem que aquest exercici de sobirania, d'autodeterminació,
s'exerceixi des del primer moment de la legislatura a l'hora de defensar drets socials i econòmics per la gent del nostre país. És a dir, dit d'una altra manera, que el Tribunal Constitucional no sigui un límit quan el Parlament legislem o el govern executa en favor de drets socials. Per exemple, l'habitatge. No? Nosaltres generem legislacions en favor de l'habitatge i contra els desnonaments i el Constitucional les tomba. Què hem de fer davant d'això? Continuar desnonant o desobeir el Constitucional i buscar la manera d'actuar amb sobirania? Si els comuns acceptessin aquests dos principis, d'exercici de l'autodeterminació en aquesta legislatura i de desobediència a l'Estat quan es tracta de defensar drets, jo crec que avui estarien en el marc d'un acord. No hi són perquè, de moment, ells no accepten aquest marc. Ells assumeixen com a límit el Tribunal Constitucional i no accepten que puguem avançar cap a l'autodeterminació si no és amb el permís i tutela de l'Estat. Esquerra Republicana no accepta com a límit el Tribunal Constitucional? Miri, això apareix de forma clara i explícita en els dos acords. En l'acord que vam subscriure amb Esquerra Republicana apareix clarament que defensarem la sobirania del Parlament per tal de defensar drets socials i econòmics davant les ingerències de l'Estat. I les converses van ser explícites en aquest sentit. Òbviament, ho farem, sobretot, en relació a la defensa d'aquells drets que són grans consensos en el país i que tenen al darrere una forta mobilització social i sectors amplis de la societat. Per això li he posat l'exemple de l'habitatge. No és l'únic, però és molt evident. I d'altra banda, amb aquest acord al que vam arribar la setmana passada amb Junts i Esquerra, en el punt 2 es diu exactament el mateix, o més o menys el mateix. En el primer punt parlem de que una prioritat de la legislatura són els drets socials i econòmics. En l'acord independentista plantegem com a primer punt que la prioritat són els drets socials i econòmics. I en el segon punt parlem de que per desenvolupar aquests drets i per defensar aquests drets, el Tribunal Constitucional no serà un límit i defensarem la sobirania del Parlament, perquè pensem que la independència ha de ser també una clau perquè en aquest país hi hagin més drets. Aquest és l'objectiu, que davant d'un estat espanyol, d'un règim del 78 que és restrictiu en drets, nosaltres, a través del procés independentista, generem un espai polític en el nostre país que sigui més obert en drets, que sigui més ampli des del punt de vista de drets. De tota manera, quan es parla d'aquest nou embat democràtic, no ens acaba de quedar clar com es portarà a terme l'embat democràtic, perquè vostès han donat 2 anys de termini a la taula de diàleg, de confiança a la taula de diàleg, i si no funciona, anem a l'embat democràtic. Com es farà l'embat democràtic? Val. Exactament què vol dir? Estic d'acord amb tal com vostè ho ha explicat perfectament. Només hi ha un terme que no és tal com nosaltres el plantegem, i és el concepte de confiança en la taula de diàleg. I així ha estat explicitat a Esquerra i a Junts. Nosaltres, en les condicions actuals, no confiem en la taula de diàleg. Vale. Considerem que aquesta taula de diàleg, tal com està plantejada avui, i amb la voluntat que expressa el govern i les forces de l'Estat, del règim, no té viabilitat. És a dir, d'aquí no en sortirà un acord. Per tant, nosaltres el que hem dit és, si vosaltres, Esquerra Republicana, creieu en la taula de diàleg, si vosaltres, Junts per Catalunya, dieu que no creieu, però també hi anireu, nosaltres no farem d'això un motiu per no arribar a un acord d'investidura. Ara, ni hi creiem ni hi participarem. Val? I en el termini màxim de 2 anys, si efectivament, tal com nosaltres creiem, no s'arriba a cap resolució democràtica del conflicte en el marc d'aquesta taula, haurem d'avançar per un altre costat, haurem d'anar a un embat democràtic amb l'Estat. Però aquest embat s'ha de preparar des d'avui, perquè això no s'improvisa. És a dir, aquest embat democràtic, atès que la taula de diàleg no funcionarà, l'hem de començar a preparar des d'ara. I això què vol dir? Què vol dir començar a preparar des d'ara? Per això és imprescindible que es creï ja aquest espai de coordinació de les forces independentistes per tal de dissenyar i compartir una estratègia independentista. Això està escrit en el pacte amb Esquerra Republicana i és el punt 4 de l'acord al que vam arribar amb Esquerra i Junts. I també plantegem, que és el punt 3 de l'acord amb Esquerra i Junts, que cal crear un gran acord nacional per l'autodeterminació que impliqui el màxim possible de forces socials, sindicals, culturals del nostre país per donar la màxima empenta a aquest procés. Però això
s'ha de preparar des d'ara mateix. No podem esperar d'aquí a 2 anys. I d'altra banda, com que es predica amb l'exemple i s'avança caminant, nosaltres considerem que des de ja, tal com li he dit abans, en la defensa dels drets socials i econòmics de la majoria d'aquest país, ja haurem de confrontar-nos democràticament amb l'Estat. És a dir, això comença ja. L'exercici de la sobirania en la defensa dels drets civils, socials, econòmics i polítics comença ja. Això ja és embat democràtic amb l'Estat. Però escolti, un dels acords de mínim, crec que és el punt 4, com vostè diu, el que van arribar la setmana passada, diu que deixa fora de l'acord per formar govern l'estratègia per assolir la independència. No. No és així? Nosaltres el que plantegem és que cal començar a definir una estratègia independentista des de ja. I tant en l'acord amb Esquerra com amb aquest punt 4 ens posem d'acord en crear un espai de coordinació fora, per fer-ho. Fora ara, aquest espai ha d'estar a banda de lo que és, diem en el punt 4, la governabilitat del país. Mm-hmm. És a dir, això no ha de interferir-se amb lo que és un procés d'investidura, d'inici de legislatura, ni de governabilitat. I tampoc a l'inrevés, és a dir, tampoc l'inici de la legislatura, la investidura, la governabilitat ha d'interferir l'inici d'aquests treballs, que ha de ser des de ja mateix, per tal de definir una estratègia independentista. Però, per tant, senyor Riera, es forma govern entre dues forces, Junts i Esquerra, que no han pactat una estratègia conjunta de moment. Ni la comparteixen. Bé, hem de veure quin és l'acord que ells han definit. El preacord que anunciaran avui, a la 1 de la tarda. Exacte, sí. L'haurem de conèixer, l'haurem d'analitzar també amb detall. Si ens basem en el que nosaltres diem amb l'acord amb Esquerra, que això s'ha de respectar, parlem de que aquesta estratègia independentista ha de passar per la preparació d'un embat democràtic per exercir l'autodeterminació en aquesta legislatura, dintre d'aquesta legislatura, això és important remarcar-ho, i dos, per tal d'exercir des de ja la sobirania del nostre Parlament i del govern en la defensa de drets més enllà de l'Estatut i de la Constitució. I això també es repeteix en els punts d'acord als que vam arribar la setmana passada amb Junts i amb Esquerra. El que diem és que una estratègia independentista va més enllà del que és el Parlament i el govern. Ha d'incloure molts més actors socials, sindicals, moltes més forces del país. És a dir, no és només una qüestió de partits i d'institucions, va molt més enllà. Ha de mobilitzar moltes més realitats, molts més agents del país. I l'estratègia independentista no passa només per les institucions, també passa per la mobilització social, per la desobediència civil, per la creació d'espais de sobirania. Per això diem que l'estratègia independentista l'hem de començar ja, independentment de la fórmula de l'arquitectura del govern, del programa de govern, i a més ha de començar des de ara mateix amb un espai de coordinació en el qual tothom ens comprometem a treballar amb celeritat i conjuntament per impulsar aquesta estratègia. En aquest espai de coordinació, com vostè diu, hi ha d'haver també el Consell per la República. Correcte. Que aquest ha estat un dels esculls en la negociació, no? Quin era el paper del Consell per la República? Correcte. I quin era el paper de Carles Puigdemont? Clar. Creu vostè que el Consell de la República en algun moment ha volgut liderar aquesta estratègia, tutelar la gestió de Pere Aragonès? Miri, jo crec que això, si va existir, es va resoldre, es va aclarir ja fa algunes setmanes. És a dir, jo crec que el tema del Consell per la República va deixar de ser un escull o un obstacle des de fa setmanes. Nosaltres hem estat treballant també amb els tres partits, amb l'ANC, amb l'Òmnium, amb el Consell per la República, per tal de facilitar aquest desbloqueig, aquest desencallament. Per tant, què vol dir? Que ens hem de posar ja, com li deia, a posar en marxa aquest espai de coordinació de les forces independentistes per ja definir l'estratègia. Com li deia, això ha de ser amb independència de la governabilitat, la investidura, etcètera, etcètera, però en el benentès que la investidura passa per assumir un embat democràtic amb l'Estat, com diem nosaltres, amb l'acord amb Esquerra, i perquè la legislatura passa també per aquest embat i per exercir l'autodeterminació en el marc d'aquesta legislatura, com diem, amb l'acord a tres bandes. És a dir, compte, quan diem que cal separar el tema de l'estratègia del tema de la governabilitat, és quan hem deixat clar que l'enfocament de la legislatura i de la investidura assumeix aquest embat democràtic. A partir d'aquí, com això ho farem? Hi ha d'anar a banda. A través de quin espai, de quin mitjà, de quina metodologia ho farem, això ja ha d'anar a banda. No podem interferir-ho
amb la legislatura i viceversa. I, per tant, el que hem dit és, escolteu, el Consell per la República, ara, en aquests moments, és un espai ja compartit per tot l'independentisme i assumit per tot l'independentisme, encara no. Però podria ser-ho, pot ser-ho. Per tant, però ni tan sols a la CUP es posen d'acord, no? Hi ha alguna facció com Poble Lliure que sí que correcte, forma dir, part també, i, en canvi, altres també, no. Ni dintre, tan sols dins de la CUP es posen d'acord. També dintre de la CUP tenim pluralitat i diversitat. Sí. Imagini's dintre del conjunt de l'independentisme. Sí. Per tant, podria ser el Consell per la República aquest espai o un espai compartit de tot l'independentisme? Podria ser-ho. Ho és ara mateix? Encara no. Per tant, el que hem de fer és posar en marxa un espai de coordinació entre els partits, les entitats i el mateix Consell per la República per ja començar a treballar en l'estratègia independentista i, a la vegada, simultàniament, debatre entre nosaltres quins canvis, quines transformacions requereix el Consell per tal que el més aviat possible esdevingui aquest espai compartit. Però, i això també és un objectiu que hem assumit pel no deixa de cridar l'atenció que aquest òrgan que vostè m'està definint, aquest òrgan no votat pels ciutadans, no votat pels catalans, serà qui marcarà l'estratègia independentista. Bé, i no sotmetrà cap control del Parlament, bé, tampoc. Per tant, és així. És un dels debats, és a dir, la configuració del Consell, els seus òrgans de governança, els seus òrgans de participació, de presa de decisions, tot això són qüestions que hem de poder debatre i assolir els acords necessaris per transformar-lo i millorar-lo, per tal de que puguem resoldre tots aquests interrogants, aquests i molts altres. Clar, però que no forma part de és a dir, no és cap organisme que hagi estat votat per la ciutadania, ni que tingui el control del Parlament. Efectivament, sí, sí. Volia saber si això és així. Perquè es planteja el Consell per la República, això també cal entendre-ho, com un espai fora del marc jurídico-polític espanyol i, per tant, com un marc a l'exili que té una especial incidència internacional, que té un objectiu d'incidència internacional molt important, però que, precisament, també pel fet d'estar fora del marc jurídico-polític espanyol i en un terreny internacional, pot estar menys condicionat per la repressió de l'Estat. Diguéssim, aquesta és una lògica la que obeix el Consell per la República. Escolta, no és cap novetat. Tots els processos d'emancipació nacional, més enllà de les institucions preexistents, en el nostre cas el Parlament o el Govern de la Generalitat, sempre en el procés d'autodeterminació han generat instàncies a l'exili, atès que hi ha repressió, i que finalment tothom sabem que la resolució democràtica d'aquests conflictes passa per un escenari de resolució multilateral internacional que acaba establint una fórmula tipus referèndum, etc. I també es creen instàncies a l'interior nacionals de sobirania popular, assemblees populars o nacionals paral·leles a les institucions preestablertes per superar-ne els marcs. Per tant, això és un camí que cal recórrer i hem de posar-nos d'acord en com reformulem el Consell perquè jugui un paper adequat dintre d'aquesta arquitectura. Qui ha de liderar aquest Consell? Carles Puigdemont seria un bon líder pel Consell de la República? Aquest Consell, per vostè? Aquest Consell ha de ser coliderat per les forces independentistes, per les forces polítiques i socials independentistes, de forma plural, ampla, per consens, etcètera, etcètera. Carles Puigdemont és el president de la Generalitat a l'exili i, per tant, és una figura indiscutible i, per tant, és una figura de lideratge dintre del conjunt de l'independentisme. O sigui, és per vostè el president de la Generalitat legítim? Òbviament que té una legitimitat. Òbviament que té una legitimitat perquè ell era president de la Generalitat, no va decidir cap parlament destituir-lo, no va ser el poble a les urnes qui ho va decidir, sinó que va ser una acció despòtica de l'Estat a través del 150. Però ara hem anat a les urnes i hem votat un altre panorama polític tant, i hi haurà un altre president que segurament serà Pere Aragonès. Un president electe de la Generalitat que serà Pere Aragonès i tenim un president a l'exili que és Carles Puigdemont, que té el seu paper i té la seva funció, òbviament, molt diferent a la del president de la Generalitat, que està vinculat a les institucions catalanes. Però insisteixo, tot això que estem parlant ara del Consell per la República correspon a tots aquests debats i aquestes discussions que encara no hem iniciat, aquests punts que vostè ha posat sobre la taula i molts altres que haurem d'abordar i que ens haurem de posar d'acord per definir què ha de ser el Consell per la República, com s'ha de governar, el seu rol, objectius, quin paper ha de jugar. Pensi que conforme avancem en el debat de l'estratègia independentista, com més avancem en posar-nos d'acord amb això, més clarament veurem quins són els diferents organismes, instàncies, quin paper ha de jugar cadascú, com s'ha d'organitzar. Ara,
posem una mica, diguéssim, el carro davant els bous, no? Perquè estem definint primer l'eina que la cosa, que l'objectiu. Hem de parlar de l'objectiu i això ens facilitarà. Però vostè constantment m'ha insistit que això ha de passar dins d'aquesta legislatura. Alguna vegada, quan he parlat amb polítics d'esquerra, no he tingut aquesta impressió de que dins d'aquesta legislatura l'objectiu fos assolir la independència o aquest embat democràtic. Vostè confia que serà així? Jo li pregunto d'una altra manera. Podem sostenir 4 anys més, 4, són molts, 4 anys més amb repressió, sense amnistia? Podem resistir 4 anys més amb majories socials i parlamentàries favorables a la independència sense resoldre democràticament aquest conflicte? La majoria social a favor de la independència? Bé, com ho avala dir això, que hi ha una majoria social a favor de la independència? Si mirem totes les enquestes, vaja, la majoria de les enquestes, la tendència general de les enquestes en els últims anys, indiquen que com a mínim estem al 50%. Miris la de La Vanguardia d'avui. Sí, hi ha pujades i baixades, però ens movem aquest nivell. La de La Vanguardia d'avui demostra clarament que hi ha un cansament dins de l'independentisme i que cada cop el suport va baixant paulatinament. Efectivament, té vostè raó. No hi ha una majoria social a favor de la independència, però insisteixo, això va pujant i baixant i es mou sempre a la frontera del 50. Hi ha un empat, llavors? També li diré que... Dic, hi ha un empat. Segons la majoria de les enquestes, ens movem sempre en aquest terreny. Però fixi's que des del punt de vista de les eleccions, portem anys, si no recordo malament, no em voldria equivocar, 12 eleccions diferents, europees, estatals, autonòmiques, municipals, que sempre guanya l'independentisme. Una majoria parlamentària. I una majoria parlamentària. Per tant, això em sembla bastant evident. Aleshores, podem resistir 4 anys sense que es doni una resolució democràtica d'aquest conflicte? També li diré una altra cosa. Sabem perfectament que dintre de la Constitució i l'Estatut, dintre del règim, hi ha molts drets socials i econòmics per a la gent d'aquest país que no hi caben perquè el Constitucional no ho accepta a instàncies de l'Estat. Drets relacionats amb l'habitatge, drets mediambientals, igualtat de gènere, precarietat laboral... Tot això no hi cap dintre del règim. I fins i tot, amb un govern del PSOE i Podemos, tampoc hi cap. El règim del 78 i les seves instàncies judicials, els seus lobbies, l'IBEX 35, es posen per sobre per tal d'eliminar tot això. Per tant, em pregunto jo, podem estar 4 anys més davant de la crisi que tenim, enorme, amb aquestes polítiques públiques tan escarrancides perquè el Constitucional no ens deixa anar més enllà? Per tant, també per donar resposta social i econòmica a les necessitats de la població i garantir drets, necessitem trencar amb el règim, necessitem exercir l'autodeterminació i canviar de marc polític. Escoltant-lo, senyor Riera, no puc evitar tornar al marc de 2017, que és una mica en el que vostè m'està col·locant ara, i desobeir el Constitucional ha portat molts polítics a la presó. Ho sabem. I molts polítics a l'exili. Per tant, tornarem a aquest escenari? Vostè, la CUP, ens està proposant tornar a aquest escenari de 2017, que va acabar amb els polítics a la presó? Miri, nosaltres no proposem res, ni proposarem res que nosaltres mateixes no estem disposats a assumir. Per tant, nosaltres estem disposats i disposades a assumir aquest trencament amb l'Estat dintre d'aquesta legislatura, aquest exercici de l'autodeterminació, per tal de poder crear aquest nou marc de drets per tothom amb totes les conseqüències. Què es farà diferent de l'any 2017? Permeti'm, ara li contesto això, però això estem disposats a fer-ho tant per exercir l'autodeterminació com per defensar el dret a l'habitatge cada dia per evitar desnonaments. És a dir, nosaltres posem el cos pel que convingui, com és evident i s'ha pogut constatar els darrers dies i en les darreres hores, o per defensar els drets laborals de la gent. Això per nosaltres està clar. Com ho farem? Nosaltres el que considerem és que en absència d'un estat i d'un govern que vulgui negociar per donar una resolució democràtica del conflicte, que aquí i a qualsevol lloc passa per un referèndum d'autodeterminació, per una amnistia, no hi ha una altra fórmula. Vaja, aquesta és la comunament admesa per la comunitat internacional. Per tant, mentre no hi hagi un estat disposat a això, n'hi hagi un govern disposat a això, nosaltres el que hem de fer és, en els nostres termes, en els de la CUP, generar una revolució democràtica. Una revolució democràtica, el que en diem una insurrecció democràtica, és a dir, un procés de mobilització social, de desobediència civil sostingut, un procés de sobirania institucional del Parlament per defensar drets sostingut, permanent,
i generar un tal nivell, diguéssim, de mobilització, de confrontació democràtica amb l'Estat, que això faci inevitable i irreversible que s'arribi a un acord, no només amb l'Estat, sinó multilateral i a nivell internacional, per celebrar un referèndum i aplicar-ne els resultats. Però fixi's, perquè això sigui possible, per aconseguir aquest objectiu, és a dir, per generar un espai de diàleg multilateral que realment sigui efectiu per resoldre el conflicte, cal aquesta revolució democràtica des del carrer i des de les institucions, en la línia que Jordi Cuixart ha definit darrerament fa pocs dies en l'acte que va fer... I vostè veu el carrer amb els ànims per aquesta revolució democràtica? Hem de generar. El nostre compromís és generar-ho i amb això estem treballant. I pensem que amb la crisi econòmica i social que tenim, tant per assolir l'autodeterminació com per defensar l'habitatge, el dret al treball, la redistribució de la riquesa, per tal de guanyar una renda bàsica, per tal d'evitar els desnonaments, per tal de defensar els serveis públics i evitar retallades, etcètera, etcètera, per tal d'aconseguir tot això, aquesta revolució democràtica és necessària. És un context general de revolució democràtica per tal d'assolir drets. I això ho necessitarem tant per arribar a aquest escenari de resolució com per sostenir-lo després i que s'apliqui. Senyor Riera, aquest preacord que avui hem conegut, Junts i Esquerra, vull recordar pels que s'incorporin ara, han tancat un principi d'acord per desencallar la investidura i formar un govern de coalició. Vostè m'ha dit que se n'han assabentat, vostè se n'ha assabentat ara, a les 8. Per tant, no coneix el detall de com han quedat els punts d'aquest preacord. La CUP ho valorarà un cop ho hagi llegit. Evidentment. I decidirà veure què en pensa, perquè pot ser que hi hagi algun punt en el que vostès no estiguin d'acord. Esperem que no. És a dir, vaja, tampoc... Hi ha possibilitat que el contingut no els hi agradi. És a dir, vaja, m'extranyaria... I hagin de renegociar alguns punts. Un acord entre Esquerra i Junts per formar govern, m'extranyaria que no hi haguessin moltes coses en les que hi estem en desacord. O bé perquè hi estem en desacord, o bé perquè ens semblen insuficients, segur. El nostre programa de model de país, de model de societat, és molt diferent al d'Esquerra i el de Junts. El nostre acord amb Esquerra Republicana és molt de mínims, està molt allunyat del nostre programa. És un esforç que fem nosaltres de consens per tal de trobar punts en comú i que el país avanci a nivell de polítiques públiques i cap a l'esquerra, no? Per tant, nosaltres el que sí que demanem i exigim, i això ja ho saben Esquerra i Junts, és que l'acord al que hem arribat amb Esquerra quedi inalterat. És a dir, que tots els punts quedin assumits dintre de l'acord entre Esquerra i Junts. Ara veurem a les properes hores si ha estat així. I després que aquests quatre punts d'agenda independentista, els que vam arribar dimecres de la setmana passada, també estiguin inclosos en el que és l'enfocament, la filosofia de la legislatura. Aquest acord, com vostè diu, de la CUP amb Esquerra, diu que és un acord de mínim, i sempre ho han dit que és la seva línia vermella. Correcte. Vostè creu que els consellers de Junts aplicaran aquest acord? Li pregunto, ja sap, no? Perquè vostès van pactar amb Esquerra que els antiavalots no participarien als desnonaments. Correcte. El conseller Samper segueix enviant els antiavalots als desnonaments. Vull dir que aquí no els hi han fet ni cas. Van pactar una moratòria en la implantació de les renovables. El conseller Calvet les segueix desplegant. Correcte. És a dir, quina garantia tenen que el seu acord s'acomplirà al llarg de la legislatura? Té vostè tota la raó en fer-se aquesta pregunta i en fer-me-la, perquè jo també me la faig, nosaltres també ens la fem, és a dir... És cert que és un acord molt de mínims, però que implica un gir, un canvi, en certes polítiques de seguretat, d'ordre públic, de serveis públics, socials, aquest gir a l'esquerra, no?, i en favor dels drets socials i dels drets civils i polítics. El compromís d'Esquerra era que aquest acord quedaria intacte, fos el que fos el model d'investidura, l'arquitectura del govern, pactés amb qui pactés, tant si anava en solitari com en coalició. Esperem que això sigui així en aquest acord de coalició amb Junts. Però li preguntava si vostè veu a Junts disposats a respectar aquest acord. Ho han de fer. És ineludible. Nosaltres sabem que dintre de Junts hi ha diverses ànimes, i segur que hi ha ànimes que són contràries a l'enfocament social i de drets que aquí està plantejat. Però confiem en que hem de confiar d'entrada en què Junts, com a conjunt, assumirà que aquests punts són irrenunciables. Li diré d'una altra manera. Escolti'm, vostè ha llegit els acords, molta gent els coneix. Jo li diré d'una altra manera. Algú es creu, sincerament, que es pot afrontar la crisi actual
social i econòmica, que es poden garantir uns mínims de drets humans, civils i polítics, o que es pot assolir una agenda d'autodeterminació sense respectar aquests punts, jo crec que tothom d'Esquerra i Junts entén que això són mínims que ha d'assumir tothom. Perquè nosaltres el que hem fet és un acord de sentit comú, de centralitat. No és que la CUP s'hagi posat al mig per mediar. Nosaltres el que hem fet és posar una proposta política amb centralitat i sentit comú al centre. I això s'ha d'assumir per tothom. Nosaltres ho vetllarem des del Parlament i des dels carrers, evidentment. Fa un moment m'ha dit, ja som conscients que hi ha ànimes de Junts que potser serà més difícil que acceptin aquests acords. Digui'm la veritat, senyor Riera, la CUP ha traslladat a Esquerra preferències sobre quins consellers... O quins consellers no els hi agradaria que estiguessin al govern? No, no. La CUP no ha entrat al que és l'arquitectura o l'estructura del govern i, per tant, tampoc hem entrat en temes de noms. Això... No, perquè públicament sí que ho han fet. Això és així. Algú de la CUP sí que públicament en alguna entrevista ha parlat de noms de Junts que preferiria que no fossin al govern. Nosaltres el que hem dit és que és difícil que... defensant una agenda política de naturalesa neoliberal o conservadora, es puguin gestionar aquests punts. Això ho hem dit clarament i, com vostè molt bé diu, en algunes entrevistes anteriors. Però nosaltres, amb Esquerra, no hem entrat en l'arquitectura del govern. Però a vostè li agradaria veure Tremosa o Calvet en un govern? Jo crec que hi haurien opcions, sincerament, molt millors i que en generarien més credibilitat, sens dubte. És a dir, per tirar endavant una agenda que gira a l'esquerra, el que cal és gent que no estigui situada a la dreta, no? O en posicions neoliberals o conservadores. Per tant, la CUP prefereix que... Per avançar en matèria de drets civils i polítics, ha d'haver-hi gent compromesa amb els drets humans. Per avançar en l'agenda independentista, ha d'haver-hi gent disposada a tot en la confrontació amb l'Estat. Però insisteixo, nosaltres, com sabrà, fins avui mateix hem anat dient nosaltres no entrem en quina ha de ser l'arquitectura del govern. Nosaltres no entrem en quina ha de ser la fórmula del govern, en quina coalició, en quins acords. Doncs el que entrem és en el programa. Sigui qui sigui el govern, s'han de complir aquests objectius. I això ho defensarem, vaja, amb tota la força des del Parlament i des del carrer. Senyor Riera, pot haver-hi molts ciutadans que ara es preguntin per què, si aquest govern no ha funcionat durant aquests últims anys, ha de funcionar a partir d'ara? Per què, si aquesta coalició no s'han entès? Fa més d'un any que Quim Torra, el president Torra, va dir que aquest govern quedava trencat, per què ara sí funcionarà? També té tota la raó del món. Miri, nosaltres vam fer la campanya electoral dient cal un nou cicle. No? Realment, aquests 3 anys de legislatura anterior, però també aquests mesos que hem viscut ara, des del 14 de febrer, són un exemple exactament del contrari del que hem de fer i cap on hem d'anar. Per tant, hem de confiar i d'esperar que realment s'hagi pres la lliçó i Esquerra i Junts tinguin la maduresa i la responsabilitat i la generositat per canviar les seves estratègies, per canviar les seves relacions i les seves dinàmiques internes. És molt confiar i molt esperar. Nosaltres tenim més força que abans i, per tant, tenim molta més capacitat de condicionar. La situació social és de tal emergència i, per tant, l'exigència social serà tan gran que esperem que això també els pressioni. És a dir, nosaltres, més tota la força social, la indignació per la situació, esperem que els depassi, els desbordi de tal manera que, vulguin o no, hagin d'aplicar els acords als que han arribat amb nosaltres i hagin de canviar les seves pautes de comportament. Però vostè és terapeuta, vostè sap que les desconfiances, quan hi són, hi són. I és molt difícil revertir aquesta relació. No hi ha entre Junts i Esquerra moltes desconfiances personals? Hi ha moltes desconfiances, hi ha, evidentment, molts desgast, hi ha molt de desgast, hi ha molta desconfiança per tots aquests anys, però, escolti'm, nosaltres també hem de fer tot el possible per crear escenaris en què això es pugui superar. I això s'ha de superar per la praxi, no? És a dir, inicialment, amb confiança o no, han de treballar per rescatar el país a nivell social i nacional. I, altrament, hem de crear escenaris, des de la mobilització social, des del carrer, des de les lluites socials i des del Parlament, escenaris que desbordin i que depassin i que obliguin a un canvi. Val. L'última pregunta, i molt important. Entraran al govern o no? Bona pregunta. Miri, nosaltres el que hem dit és que en aquests moments... en primer lloc, això és un debat obert, també, dintre de la nostra organització, dintre del nostre moviment, i, per tant, és un debat permanent i obert que tenim i, com sap, hi ha diverses posicions. En aquests moments, la posició quina és?
que no es donen les condicions encara perquè entrem al govern avui o demà o a partir de la investidura quan es produeixi, precisament perquè els acords als que hem arribat són molt de mínims i estan molt lluny del que seria el nostre programa de govern. Altrament, però, també hem dit, escolti, i mentre hi hagi desnonaments, no? Mentre aquest govern desnoni no? de forma tan sistemàtica, no ho podem assumir, això. Mentre aquest govern participi d'una taula de diàleg amb l'Estat, que el que fa és legitimar l'Estat i afeblir l'independentisme, tampoc hi podem ser. Ara, també hem dit, la porta resta oberta, no només perquè el debat intern hi és a la nostra pròpia candidatura, sinó perquè el debat és real, objectivament. És a dir, si aquest govern d'Esquerra i Junts compleix aquest acord de mínims, és a dir, realment, tal com vostè em preguntava, no? el compleixen, no? sense dilacions i sense matisos. Si realment es comprometen, com nosaltres volem, a defensar drets socials, encara que això signifiqui desobeir el constitucional. I si davant la inutilitat de la taula de diàleg es comprometen en aquesta legislatura a que realment fem un embat democràtic amb l'Estat, nosaltres, si el que es tracta és d'anar per aquí, podem assumir totes les responsabilitats i sense límits i sense que la repressió sigui un límit. Esperem, tant de bo, es doni un escenari d'aquesta naturalesa en què realment ens puguem plantejar seriosament l'entrada al govern. M'he excedit molt de temps, demano disculpes, 9 i 6 minuts. D'acord. Era interessant escoltar-lo avui. Carles Riera, moltes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. Molt bon dia i gràcies.